En Marc resoldrà un problema utilitzant també l'estratègia de la suma descomposant. Marc, la setmana passada vaig gastar, perquè tenia l'aniversari de la meva germana, en el seu regal vaig gastar 33 euros. I el l'endemà mon pare feia festa i també li vaig haver de comprar un regal. Que vaig gastar en el seu regal vaig gastar 48 euros. Quant de només me vaig gastar amb aquests dos regals? I vas explicant ara què faràs a continuació. Pues yo descomposaré el 63 amb un 30 més un 3. I en el 48 el descomposaria amb un 40 més 8. A continuació, I a continuació sumaria els 40 i els 30 com a donarien 70. pensa fer la ratxa? Espera un moment. Digues, quant te donaria 30 més 40? 70. I després sumaria el 8 més 3 com et donaria 11. I sumaria el 70 més 11 com et donarien 82. Per tant, quan m'he gastat aquests 2 dies? Bueno, amb aquests 2 dies t'has gastat 81 euros.